S'acaba l'hivern i en el paisatge ibèric es pot veure esllanguir-se un exemplar de president i socialistus. Temps enrere fou el líder respectat del seu clan. Ara té les forces justes per sobreviure. Ui, sí! L'economia se hunde, Rajoy me gana en les encuestes... Pero a ver quién es capaz de acertar 20 aceitunas sin fallo. ¡Toma! Però a la natura, la mort és font de vida. L'olor de futur cadàver crea certa agitació entre les espècies rapinyaires de la zona. Un exemplar de volturis precandidatus està a l'aguait per intentar treure un profit. Sabia que Rubalcaba estava mal, però no tanto. Tengo que hablar con la Chacón. Venga, Karma, cógelo, por favor. Cógelo. Cógelo, Karma, cariño. Coge... Joder. Pero, ¿qué está pasando? Està passant que ha corregut la veu. Una oportunitat com aquesta no es presenta cada dia. Si alguien se pensaba que yo iba a perderme este festín, andáis listos. Ya hace años que quería hincarle el pico a este fiambre. Els intents del president seran en va. Molt dèbil, els seus atacs semblen imprecisos i inútils. Abre la ventana antes de disparar. Oye, ¿y ahora cómo nos repartimos el banquete? ¿Repartir? Estáis de broma, ¿no? Sí.